Després de 114 anys d'història, és temps de canvi. La societat evoluciona i nosaltres amb ella. Noves necessitats, noves inquietuds i nous gustos. Volem ser el mateix club de sempre, amb els nostres valors intrínsecs i l'ADN que ens caracteritza, però emmarcat en un nou escenari. Un escenari propi del segle XXI, adaptat a les noves tendències i obert a tothom. Benvingudes i benvinguts al canvi. Comencem per un dels nostres emblemes, la piscina històrica de l'Escullera. Reobrirem les seves portes com a l'única piscina interior de salts de trampolí de Barcelona. La piscina del club es convertirà en una instal·lació que permetrà la pràctica d'aquest esport en tots els seus vessants: iniciació, promoció, entrenaments i competició, convertint-se en un referent de piscina inclusiva per a tots els nivells de pràctica. A més, es convertirà en una piscina polivalent a l'abast de la resta de seccions esportives del club. Un nou espai neix a la zona més antiga del club de la mà de Green Track, 2 nous restaurants en un espai privilegiat de platja amb una gran terrassa, on hi haurà una piscina descoberta d'estiu amb una terrassa amb vistes a la ciutat 360 graus. A les plantes del mig s'instal·larà un espai de wellness, tot això perfectament integrat a la resta d'instal·lacions del club. Nova sala oberta i equipada per a socis i sòcies que vulguin desenvolupar la seva activitat laboral dins del club. Perfecta combinació entre feina i oci en una única instal·lació. Nova sala d'estar renovada, amb més comoditats i en un ambient tranquil i relaxat. Dins s'incorporarà la nova sala de juntes i una gran sala de trofeus amb una biblioteca dotada d'audiovisuals de la història esportiva del CNB, oberta a tothom. La zona d'infermeria, racó dels petits i bugaderia es transformarà en el que anomenem CNB Family, un nou espai obert dedicat a les famílies, amb vestidors, espais de jocs infantils, un rocòdrom i llits elàstics. Renovarem la infermeria i el racó dels petits, ampliant les seves dimensions i serveis. Renovació de les saunes masculina i femenina, situant-se ambdues a l'edifici central de la piscina salada. Els serveis de fisioteràpia, podologia i massatge es traslladen a la piscina nova de l'Escullera, situant-se molt a prop de la piscina i el gimnàs i amb accés propi des del carrer. Gaudirem d'un nou espai de vestidors dotats d'armaris d'ús privat amb dutxes, lavabos i zones confortables amb acabats de qualitat. Nova piscina a l'aire lliure de 33 metres de llarg per 25 d'ample, que permetran que tant seccions esportives com socis i sòcies puguin gaudir-la els 365 dies de l'any, climatitzada gràcies a unes plaques solars instal·lades a les teulades dels diferents edificis. Aquesta conviurà amb una petita piscina de jocs pels infants d'1,20 m de profunditat. Es reorganitzarà tot l'espai de platja. La zona de gandules continuarà fins a les pistes de tacatà i les 2 pistes de pales se situaran en paral·lel a aquestes. Per la part posterior es reservarà un espai polivalent de platja per a la pràctica de diferents esports. A l'altra banda de la zona de platja i confinant amb l'espai de Green Track es trobarà el CNB Outdoor, que inclou l'escola nàutica, on es proposaran activitats esportives a l'exterior del club. Hi haurà una porta d'accés directe a la platja exclusiva per a embarcacions. S'habilitaran espais de panyols que naixeran de l'ampliació de la terrassa d'accés a l'exterior. Nova terrassa esportiva pensada per realitzar esports a l'aire lliure i classes dirigides amb unes vistes privilegiades. Crearem un nou espai cobert als 3 frontons petits, una sala de cycling, una de boxing i una altra d'entrenament funcional. Tot envidrat. La sensació d'estar fent esport sobre de l'aigua del mar serà increïble. Un espai privilegiat amb unes vistes úniques, convertint-se en un gran aparador de cara al passeig marítim. El frontó gran seguirà essent el nostre gran estadi de pilota i es convertirà en un espai polivalent cobert
respectant les mides i alçada necessàries per a la pràctica federativa de totes les modalitats de pilota. Instal·larem plaques solars a les teulades dels diferents edificis per convertir el club en autosuficient energèticament i sostenible. Un dels grans objectius del club, tant per a la generació d'energia alternativa com per augmentar el grau d'eficiència energètica en els tancaments i materials utilitzats a la seva construcció. Ha arribat el moment de construir un club de futur que aposti per l'esport, per un estil de vida saludable i més sostenible. Un club de referència amb el segell de sempre, però amb vista al futur. Perquè a partir d'ara recuperarem la història avançant cap al futur.